Que Mitsubishi segueix estant més viva que mai ho demostren models com aquest Eclipse Cross híbrid endollable que hem vingut a buscar a M94 Motor. El que ve a ser el germà petit de l'exitós Outlander FEB s'aprofita dels beneficis de la unitat motriu amb 188 cavalls de potència i 4 modes de conducció, un disseny d'estil innovador i certament trencador, un interior d'aposta tecnològica i un comportament en el que es premia la comoditat durant la conducció. El seu disseny coupé el fa un xic transgressor i es desmarca de les línies convencionals marcades pels cànons subactuals. Està esculpit fins al més mínim detall, erigint-se també cap a una estètica dinàmica i marcadament esportiva. L'interior gaudeix d'un espai molt lògic, però també sofisticat i de qualitat. És equilibrat, net i amb un toc dinàmic, amb tots els instruments i comandaments visibles de forma immediata i situats de forma molt natural. Com no podia ser d'altra manera, la seguretat i la tecnologia estan a l'ordre del dia de la resta de models de la marca i al capdavant de la graella del segment, proporcionant seguretat a tots els ocupants, amb frenada automàtica i supervisió en tots els fronts per obtenir una experiència de conducció tranquil·la i enfocada cap a les noves tecnologies. Aquest model té una autonomia de 45 km en mode totalment elèctric, aconseguint-ne fins i tot 55 dins la ciutat, el que et permetrà cobrir la major part dels desplaçaments diaris sense utilitzar cap gota de gasolina i reduint l'impacte ambiental gràcies als 2 motors elèctrics a cada eix. I tot això ho aconsegueix amb una excel·lent rigidesa de la carrosseria, un centre de gravetat òptim i amb la tracció permanent a les seves 4 rodes que va com una seda. Amb aquesta versió FEB, el Mitsubishi Eclipse Cross ofereix molts més atributs per fer-se un bon lloc dins del mercat, i més amb les ajudes que hi ha per vehicles d'aquest estil. Si el que busques és un subcompacte funcional diferent i ben equipat, aquest és el teu Mitsubishi.